Ningú com la Núria Vidal ha estat capaç d'anar a l'arrel del problema i dibuixar un discurs des d'un gran coneixement tècnic i científic que vinculi totes les arestes d'un cas determinat. Aigua, sobirania alimentària, energia, defensa del territori i de la biodiversitat, impacte del transport privat, contaminació atmosfèrica, del sòl, dels rius i del mar, canvi climàtic, justícia social, respecte i aplicació dels drets humans, espoli del nord al sud, desigualtats socials i de gènere i que el capitalisme és la causa del deteriorament ecològic i de l'augment de les desigualtats. Així com que per plantar-li cara cal construir grans aliances que van més enllà de les sigles dels grups i de les fronteres. Ella va ser una de les persones que varen endegar el Fòrum Mundial Alternatiu de l'Aigua. Núria, sens dubte, has estat i ets un referent. T'hem d'agrair tot el que ens has ensenyat, sense adonar-nos-en, i per tot el que infatigablement has lluitat i lluites per un món millor. Gràcies, Núria. Núria, en nom d'Esterna, moltes felicitats per tants anys de lluita. Estem molt contents de poder participar amb aquest homenatge a tu i és un honor compartir la lluita per la salvació del que ens queda de territori. Moltes felicitats. Hola, Núria. Tot i que amb tu ens hem conegut tard a les assemblees de SOS Costa Brava i portant les guies de SOS Costa Brava al Sallespel, que va ser tota una aventura, jo sé que ets un referent històric de l'ecologisme a Catalunya i per mi és un honor poder estar al teu costat amb totes aquestes lluites que compartim. Gràcies per tot i fins aviat. Hola, Núria. Doncs moltes felicitats. Estem aquí amb els companys de Salvem les Valls, que també et trameten les felicitacions. Com pots veure, lluitant, explicant que la continuació de l'eix vinculat no és necessari. Plou molt poder-ho fer en aquests moments, recordant-me que ens en recordem de tu, que ens sentim molt honrats de lluitar amb tu, d'haver lluitat amb tu tant de temps. Com deia Bertolt Brecht, ets un dels imprescindibles, dels que han lluitat tota la vida. Moltes gràcies, de veritat, i bé, que puguem lluitar i seguir defensant el territori i intentant canviar el món com sempre ho hem fet. Vinga, felicitats. Hola, soc Federico de Maria i vull prendre l'ocasió per donar-li les gràcies a Núria en els 15 anys que porto a Catalunya. Ha sigut una persona, la veritat és que molt important per mi i no seria mai on estic ara si no hagués sigut per ella. I vull donar un exemple i vull explicar una anècdota també. El 2009 volíem organitzar la segona conferència internacional del decreixement aquí a Barcelona i la veritat és que érem un grup de joves i d'acadèmics avorrits que no en teníem ni idees de com gestionar un event tan gran i la Núria va ser fonamental en la seva força i la seva creativitat i també per la seva tossudesa, no? I l'anècdota que vull explicar és que en un moment anàvem molt malparats, no teníem diners i no teníem un lloc on fer la conferència i se'ns havia ofert el Cosmo Caixa. I recordo perfectament, i recordaré tota la vida, una reunió que estava la Núria i va dir pels meus usuaris no es farà la conferència del decreixement al Cosmo Caixa. No ho va dir amb aquestes paraules, però això és el que volia dir. I va dir que ella prenia la responsabilitat per trobar un altre lloc. I recordo perfectament com va aconseguir una cita amb el rector de la Universitat de Barcelona i vam anar junts amb més gent i va aconseguir que poguéssim fer la conferència allà i a més a gratis. I crec que això és un exemple que jo puc donar de la força, de la valentia de la Núria Vidal. I per això et vull donar les gràcies i et vull dir que hasta la victòria sempre. Merci, Núria. Tothom a la universitat sabia que la Núria s'havia hagut d'exilar. El que no sabíem és com ho havia fet. Se'n va anar amb la seva mare cap a Andorra i llavors, quan van arribar allà, el duaner va dir em sembla que no és un bon moment per esquiar, però tot i així els van deixar passar. Després m'he trobat a la Núria amb diferents manifestacions i parlant, caminant, vam descobrir que els nostres fills eren bons amics.
Més tard, amb la Núria, vam organitzar la primera reunió a Rupià de CABEM, coordinadora d'associacions del Baix Empordà, i vam fer una presentació solemne a la Fontana d'Or de Girona. Més tard, amb la Núria, hem format la plataforma d'aigua clara, la Bisbal, per tots els temes de contaminació de nitrats. Resumint, penso que la Núria és una gran ambientòloga, és una gran lluitadora, però sobretot és una molt gran persona. Hola Núria, molts ànims, encara ens queden moltes lluites. Jo sempre recordaré les primeres vegades que he estat amb tu, quan vam reprendre la lluita que va iniciar amb la Zeta a Pineda d'Angori, que tu sempre vas recolzar amb tota la teva sabidoria els nostres passos, i també recordo els primers moments, no?, de la creació de Salvem Platja de Pals, SOS Costa Brava, i fins i tot molt abans, no?, quan van fer, per exemple, aquella reunió a Pere Tallada o en altres ocasions. Llavors em tens sempre en els meus records, en el meu cor, i et tinc com una referència. Moltes gràcies, moltes felicitats i per molts anys. A la Núria li agrada molt venir a Salguer, per això he volgut fer aquesta gravació, perquè sé que a ella li agradarà. Jo em sento molt privilegiada d'haver conegut a la Núria. Per mi és una persona molt important i espero que estigui a SOS Costa Brava durant molts i molts anys. La Núria és una persona d'una gran honestedat, per això impressiona i impacta quan l'escoltes. Ella manifesta un convenciment molt ferm quan parla, té les idees molt clares, és una persona indoblegable. Té moltes batalles guanyades i està en moltes lluites alhora. A vegades ha estat cansada i decebuda també, i com desesperançada. La malaltia l'ha afectat i ella ho sap, però a vegades està cansada i decebuda, però l'endemà hi torna a ser amb la mateixa força i amb la mateixa capacitat. Jo crec que tots creiem que ella entén l'ecologia lligada sempre a la qüestió social, econòmica i política, i el que li interessa a la Núria de fons és la justícia social. A part, és una de les grans informadores de la web de SOS Costa Brava, està al cas de tot. I les seves aportacions són declaracions de principi. Fa una manifestació ideològica sempre que parla i és molt radical amb aquestes qüestions i és molt i molt clara. Jo crec que a la gent ens passen dues coses amb la Núria. Per una banda, l'admirem i alhora l'apreciem, perquè hi ha una vessant com molt humana. Sempre parla amb molta franquesa, és molt accessible. Pot parlar de decreixement i dir que se n'ha d'anar a buscar els nets a l'escola, per exemple. Hola Núria, ja fa gairebé 50 anys que ens coneixem. Te'n recordes quan fèiem reunions a Santa Coloma de Gramenet? Això fa molts anys. Però malgrat que no hem coincidit gaire al llarg de molts anys en les mirades sobre el moviment ecologista, sempre ha sobresortit la teva persistència en la lluita i el fet de ser una gran lluitadora, molt lluitadora, que transmets que ets una bona i gran persona i fins i tot quan t'enfades. Bé, molta força, continua així i una abraçada molt gran, Núria. Núria, moltes felicitats per aquest gran reconeixement i per tota la teva feina en defensa del territori. Recordo amb tu la més original roda de premsa de SOS Costa Brava a Cadaqués, a la muntanya de Saguarda, enmig d'oliveres i parets de pedra seca i amb una gran tramuntanada que pràcticament ens tirava a terra. Aquella roda de premsa va ser portada al diari de Girona i el que més important és que vam aturar aquelles obres. Bé, tu ets tan important per SOS Costa Brava que has aconseguit que Rupià sigui per un dia el cor de la Costa Brava, havent aconseguit portar el primer aniversari de SOS Costa Brava a Rupià. Confiem que seguirem junts celebrant-ho i comptem amb tu amb seguir lluitant. Fins aviat i moltes felicitats.
Hola Núria, ja saps que jo sóc una acabada d'arribar pràcticament al moviment ecologista. Em vaig incorporar arrel del primer cop que vaig anar el 2018 a Paisatges Salvats i vaig al·lucinar, no? Tot el que s'estava fent i com estava realment la Costa Brava en risc. Jo crec que tu no et vas conèixer Paisatges Salvats, crec jo, perquè era aquesta sortida que es va fer, però sí a un dinar a la barraca de la Zeta, a Cala Salguer. Venies amb en Jonàs i jo vaig flipar, em va semblar que eren unes persones superinteressants, amb moltíssimes vivències i fantàstiques, i des d'aleshores, no?, que et conec i t'estimo. I em fa molta il·lusió aquest homenatge, perquè penso que tants anys de lluita s'ho mereixen, i bé, només dir-te que segueixis així, que ens segueixis animant, que siguis l'ànima de SOS Costa Brava, com sabem que va ser una de les grans persones que va fomentar, que va apostar per SOS Costa Brava, i res, dir-te que t'estimem tots. Una abraçada. Núria, jo bàsicament et vull donar les gràcies. Gràcies per la teva insistència i per la teva vehemència. Va ser tu que en una arrossada a la Pineda d'Angori el 15 d'abril del 2018 ens vas fer notar que s'havia aixecat la veda de la construcció i que teníem la Costa Brava coberta de grues, i va ser tu que vas plantejar que féssim una reunió de grups de tot el litoral que es va fer el dia 29 de juny a la seu dels Natos, a Girona. De fet, la vas convocar tu, proposant que repasséssim una mica com estaven tots els conflictes oberts a la Costa Brava i que impulséssim una coordinadora. I així va ser. 3 anys més tard tenim SOS Costa Brava en forma d'una federació, tenim un pla director i tenim de l'ordre de 30 casos, alguns dels quals aturats i altres bé en situacions de recursos judicials o bé que formen part de diferents campanyes per intentar evitar major destrucció de la Costa Brava. Per tant, Núria, moltes gràcies.